Niente, mo sapere per 3 euro costo, lo che può visto, alguna maniera favorì, ma fai Sì. spasata, greci saturate, eccetera, eccetera. Beh, va arrivare un dia che al signor, che era una delle eminenze europee della teglia, mi ha detto che dovrebbe buscare un altro cancro cromatico perché non mi dà. Già. Non va sufficiente. Già. Ascoltami, a proposito da malattia, la teva conoscenza amb el Carreras i va tenir-hi a veure No, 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 o va ser qualsevol, no, no, totalment no, al no, marge res. d'això? Totalment al marge. El Carreras passava per un moment, penso, creatiu seu, on volia tastar altres estils i parlo pel que ell em va explicar, eh? Sí. I es veu que les meves melodies doncs, mi agradaven molt. I em va dir si podíem fer un recital conjuntament. I vaig dir, cansat de la vida, si tu no te complexo rebaixar-te. I vàrem fer un recital que deia Junts. I va ser una experiència preciosa. I ell una personalitat molt encisadora, molt maca. A més, a mi sempre m'ha entusiasmat el món de l'òpera i he estudiat 15 o 20 anys de cant i tot això, i aleshores veure-la en ell, que ha sigut un dels grans, si no el més gran en el Sí. moment de la seva carrera de tenor de l'òpera, em va interessar molt, i també molt la seva manera d'entendre la música, d'abordar-la, i també alguns aspectes poc coneguts del Carreras, com el seu casuísticisme. Escolta, molt bé. Abans del començament hem parlat del Premio Tenco. Que per tu va ser important, perquè crec que volies deixar de cantar, no? I d'alguna manera Sí. No, no, et va ajudar a continuar. sí, però encara és més maco que això. No va ser el Premi Tinko, sinó els que donaven el Premi Tinko. Sí, jo havia passat després de l'any 75, això era l'any 79. Em varen proposar el Premi Tinko i els vaig dir que no. Que jo no creia en els premis i que no sé què. I Sí. això, en contra d'animar-los, va fer que vinguessin a tornar a tocar 20 persones. Sant Remo era 20.000, la meitat d'ells, alguns ja molt Quines avis, eren aquestes persones? mira, doncs el president era l'Amílcar Rambaldi, el vicepresident era el Vigi, un antic partisà, el Roberto Cocciola, que després va tenir un paper important en el Premi Tenco, va venir el Sergio Sacchi, tota una colla de gent. Una cosa. I aleshores vam venir a Barcelona, vam venir a casa i em van dir, és que te'l volem donar tu. Dic, escolti, vostès els han donat en el Ferrer, en el Grell, en el Cohen, vostès no, no, van equivocats. I se'n vagin i em diran de millor. I ja aquell estar a Barcelona, sobretot el president, l'amic de Rambal i el Vigi, em varen conquerir totalment el cor. Eren dos avis preciosos. I al final vaig dir que sí, que sí. Jo havia decidit mig plegar, havia dit al meu mànager d'aquell moment, en Joan Mola, Joan, dic jo, em sembla que em retiro. Què farà? No ho sé, però no em sentia bé dalt dels escenaris. Era aquella època molt polititzada, Sí. on les nostres cançons servien per cridar estatut d'autonomia, Sí, sí. etcètera, etcètera, i estava molt bé, Sí. però hi havia una mena de cosa rara. I al final arribo al Cinco, i no és el premi, no.
És trobar-me amb el Rambaldi, amb el Viti, amb el Sacchi, amb el Cocciola, amb el Cuccini, amb el... em sembla que hi havia el Conte... Sí, jo... ara no recordo... Amb alguna entrevista que he llegit deies també el de Gregori. Sí, el de Gregori no, i el aquell que va fer la Presó de Mar, que per mi ha sigut un disc mític, que es va morir. Sí. És igual, però tots estàvem allà, però és que en el Premi Tenco tots aquells passaven per allà, passàvem 20 a 30, i com que jo era l'estrella, per allò era, doncs ens vam quedar una setmana que consistia en cantar poc, menjar molt i xerrar moltíssim. No? Però vau arribar a fer alguna col·laboració musical amb algun d'ells o no? Home, jo he cantat alguna cançó amb el Paolo Conte, però no... Espera, em sembla que va ser en el Sindicat Obrer d'Imperia. Uh-huh. Van anar a cantar amb els treballadors d'Imperia i van cantar una cançó junts, però no ho sé... No. Les nits, i, bueno, el Cuccini era un personatge... El Benigni... Sí. El Benigni sempre em prenia el pèl perquè deia que jo era encara més tímid que ell, que no el suportava. Però és... bueno, coses... I el trobàvem amb aquella gent i aquell ambient i sobretot aquella tentativa que era la del Premio Tenco, no? I del Pat Tenco, de prestigiar la cançó com a mitjà de comunicació hòstia, cívica i cultural i compromesa, per dir-ho d'una manera, vaig dir, hòstia, potser sí que se li improva una cosa. I vaig anar 6 o 7 anys seguits, I anava d'alguns cantants, d'alguns clandestinament, yeah. I per tant van ser els meus amics, i una por... no recordo el nom, però... Vas arribar a conèixer el Sandro Pertini, em sembla, no?, en una d'aquelles ocasions. Em sembla que sí, però clar, en aquell moment per mi no representava res. I el Fabrizio D'André, sí. Que després va ser... jo vaig... El seu disc Creus de Mar, jo crec sí. que ell no venia d'aquest món, ell venia d'un altre món, però jo crec que el Creus de Mar és la definició del que molts varen intentar definir com música mediterrània. No. A mi si ara em diuen, digui'm vostè el disc que conjumina Theodorakis, tradició... tradició italiana, napolitana, l'espatgela sarda, els cants corsos, la tradició de casa nostra, jo mateix, Sí. El que és la mà de Fabrizio D'André. Molt bé, molt bé. Escolta'm una cosa. Tu ho has enregistrat, crec que com 30 i pico de discs, no? I per tant, moltíssimes cançons. Si n'haguessis de triar tres, així, fem un joc, no? Si n'haguessis de triar tres, quines triaries? Hòstia. Difícil, eh? Sembla que no seran les que la gent pensa. Mira, una seria El som tu i jo. Sí. Em sembla que versió del nu. Uh-huh. El som tu i jo, versió del nu, o versió... sí. Després, l'arbre nu, versió de geografia. Uh-huh. I després, el... com es diu aquesta cançó? Però és, això que em fas fer és com anar matant fills, perquè ara me ve la tendresa, em venen a... Però no, jo crec que per atreviment, sí. Per gosadia barruera, que ho dic així, gosadia barruera, però crec que va ser necessari que fos així, jo encara estic sorprès de que m'atrevís a fer el campanar de morts. Ja. Sí, va ser un disc que va impactar moltíssim, no? És que musicalment és una pedanteria i és tot, i tot ben motivat per la necessitat d'expressar
terror que significava allò, no? I, sí, sí. Dius, aquesta cançó no l'hagués fet mai, no? I a vegades sí que, dius, encara quan ara hi ha una pel·lícula que acaba d'aquesta música i veus que la gent es pot plorar i dius, no és per la qualitat, és per la intensitat del que significa o que... No sé com explicar-ho, o sigui que la triaria com cosa molt, molt rara per mi. Està bé, està bé. Bueno, prenem nota de, les, de la teva tria. Escolta'm, nosaltres a la nostra tria n'hem triat una altra que ja, de la que hem parlat un momentet abans, que és Vinyes Verdes Mor al Mar, però l'hem triat amb la versió italiana que va, va fer Milva. Ah, fantàstic, home. Però t'imagines tu quina sort. Perquè, bueno, com que la ràdio és Catalunya-Itàlia, doncs, bueno, ens ha semblat, clar, ens clar. Ha semblat doncs, adequat triar clar. Aquesta... Home, mare de Déu, i tant. Vinya verde sopra el mare, ora que il vento riposa, è più verde pure ora, la foglia è più timorosa, vigna verde della costa, e sopra il mare si perde, al blu dell'acqua ora si accosta, mentre la frutta è più verde, vigna verde sopra il mare. Vigna dolce di riposo, e quando passa la vela, inclina il corpo armonioso, si sporge ma con cautela, vigna verde dei sorrisi, verde dell'ora più ardente, con i grappoli recisi, sopra la terra lucente, vigna verde dei sorrisi. Vigna che ora dice addio a quel gabbiano e al tremore della neve, al tremolio che ora nasce e ora muore, vigna verde del mio cuore, e quando scende la sera ride il grappolo in splendore, ma teme onda e scogliera, vigna verde del mio cuore. Vigna verde sopra il mare, quando il tramonto ristagna, nel tuo verde sa indugiare, nostra fedele compagna, vigna verde sopra il mare. Molt bé. I una cosa, el 95, em sembla que va ser, et vas traslladar a Porrera. Tu a Porrera hi anaves als estius quan eres... No. El 95 no, és d'abans, 93. O... 93. Ah. Sí. I aquí, quan me declaren el càncer, jo decideixo buscar pau. Ja. I quins quan hi vas anar-hi, vull dir, quins records tenies de quan eres nano i anaves a passar els estius? Home, pensa que jo hi vaig... va ser molt fort per mi emocionalment, perquè hi vaig pensant que m'he de morir i recupero totes les vivències que durant 20 anys o 30 no havia viscut, perquè... Jo per dir, anava un cop a l'any, un dia, unes hores, per dormir quan anava a actuar a Reus. I de cop i volta, diguem, la mentalitat amb què hi vaig és, m'he de morir, vaig buscar la pau de Porrera, que estava el poble indemne, quasi de com el recordava. No? I va ser, home, escolta, va ser, jo crec que un dels moments més emotius, més forts, i perquè vaig retrobar moltes coses,
ganes de viure, però no ganes de viure per salvar-me, sinó ganes de viure de l'alegria de retrobar aquelles coses, els records i tot això. Uh-huh. I d'aquí va sorgir, a més, aquesta alegria. Em va provocar una mica en jo, quan li parlava, perquè jo anava a roba, i li explicava, ostres, tu, i els avallons.